Avui és aquell dia. Què vull dir que avui és aquell dia? Doncs que és aquell dia que ho has fet tot, que et semblava impossible i ho has encabit tot. I arribes a casa mort, desmuntat, i dius, ara hem d'encarar el sopar. Pots fer-te una truita d'aquelles disgustades o pots fer-te el gran àpat. I el gran àpat d'avui què és? Una fusta de formatges. Què té? Què té? Doncs el que té és el teu secret, que és la melmelada de ceba és imperfect. Moltíssims formatges hi combinen amb la melmelada de ceba, per descomptat. Però jo he triat els que a mi em sembla que són més adequats, I he posat un de pasta tova, que és un brie, un formatge brie. He triat aquest de cabra, que són aquests formatges més intensos. Un de pasta dura amb crostra, que és el formatge Maó, i una delícia, que és el serrat. El serrat és un formatge de cabra del Prepirineu, que és una meravella. Acompanyat per fruita seca, avellanes i ametlles i fruits del bosc.